Som al Palau de Congressos de Sevilla i aquesta és la cua que hi ha per entrar, gent esperant per entrar al míting que farà Ciutadans. Ara, d'aquí una estoneta, començarà a les 7 de la tarda, serà l'acte central a Andalusia. Aquest matí Rivera ha estat passejant per Cádiz i allà se n'he trobat de fredes i de calentes, doncs persones que se li apropaven i que li deien que guapo que ets, fes-te una foto amb mi, però també s'ha trobat una protesta d'uns treballadors que li han retret que el seu pacte amb el PSOE, amb Susana Díaz, amb el PSOE dels EROs d'Andalusia. Es tracta d'una empresa Delphi afectada pel cas dels EROs d'Andalusia. En qualsevol cas, aquesta tarda sembla que sí que Rivera tindrà un bany de masses amb tota aquesta gentada que entrarà al míting. Al míting l'acompanyarà Juan Marín, que és el líder de Ciutadans a Andalusia, i també Inés Arrimadas, que s'ha vingut amb Rivera de gira per Andalusia en aquesta campanya.